La verema sempre és una època que per l'agricultor és molt de nerviosisme de poder collir la verema a temps, que no et plogui, que et pugui fer el grau, que després quan tot ho tinguis el preu t'acompanyi per poder seguir vivint. És que en un mes tens un estrès brutal. Al final, quan acaba, el bon record de cada any d'aconseguir una bona verema o anys més complicats de poder lluitar i poder arribar a bon port, és un record que any rere any t'enriqueix i te dona molta més experiència. La veritat és que aquest any el repte és molt més gran comparat amb altres anys, però vaja, jo crec que entre l'esforç de les cooperatives i l'esforç ja del que és Castellbell com a marca, a veure si podem fer aquesta empenteta per seguir, almenys seguir-nos guanyant la vida i seguir podent viure d'aquest món. Valors principals en tema d'agricultura, almenys el que sempre ens han transmès les generacions més grans, és la passió. O sigui, si a tu l'agricultura no t'agrada, ja no t'hi fiquis, és una cosa que ha de vindre una miqueta de dins. I després, no només amb passió en tens prou, sinó que has de ficar dedicació, esforç i que has de lluitar, que al final, si tu vols guanyar-te la vida, les guerres no te les vindran a lluitar els altres, te les has de lluitar tu mateix.